L'Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Us parla Sergio Morales. Avui dediquem l'Infopodcast a la Festa Major de Sant Cugat. Se celebrarà del 26 al 29 de juny amb novetats destacades i una programació pensada per a tots els públics. Comencem per la música. La ciutat comptarà amb aquests caps de cartell. Apunteu, la Ludwig Band el 26 de juny a la plaça d'Octavià, Al·lèrgiques al pol·len i fades el 27 de juny al Parc Jove a Can Bernet, Griso el 28 de juny a la plaça de Barcelona i Flashy Ice Cream el 28 de juny al Parc Jove. També està confirmat que actuarà The Mortimers el divendres 27 de juny. Pel que fa als actes més emblemàtics, el 44è concurs d'arrossos tindrà lloc el diumenge 29 de juny a l'Avinguda de Volpelleres i ampliarà el nombre de participants fins a 270 paelles, 10 més que l'any passat. Les inscripcions seran del 19 al 24 de maig al web de l'Organització dels Amics dels Veterans i la Regalèssia. Per cert, tal com ja es va anunciar, els primers 31 grups classificats l'any passat, recordem que va haver-hi un empat entre el 30è i el 31è, tenen la participació assegurada. Encara el 29 de juny, al 8:45 del vespre, a l'Hort de l'Abat, a tocar del monestir de Sant Cugat, se celebrarà el tradicional Paga-li Joan, que enguany limitarà les parelles adultes a 80, amb inscripcions obertes fins al 8 de juny al web de l'Ajuntament de Sant Cugat. I una de les principals novetats d'enguany és la venda anticipada de la samarreta oficial de la Festa Major, que es podrà encarregar fins al 12 de juny a través del col·lectiu Enxarxada, tant en línia com presencialment a la botiga del carrer Sallés. Els preus són de 12,5 € per a infants i de 15 per als adults i serà imprescindible fer el pagament per avançat. Les comandes es podran recollir entre el 10 i el 26 de juny i durant els dies de Festa Major també hi haurà una parada amb samarretes a la venda a la plaça d'Octavià. I no tot és gresca. Aquest dilluns hi ha hagut ple municipal que s'havia de celebrar el 28 d'abril, però l'apagada elèctrica el va impedir i es va haver d'ajornar. Finalment s'ha celebrat aquest dilluns amb l'educació, l'habitatge, la mobilitat i els equipaments com a temes protagonistes. L'ordre del dia ha comptat amb 56 punts, dels quals 7 han estat mocions dels grups municipals. Trobareu tota la informació a www.cugat.cat. L'Infopodcast és una coproducció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.